Anem al punt 6 del temari, extracció de factor comú, que al cap i a la fi no és res més que una aplicació de la propietat distributiva. Si us en recordeu, a la propietat distributiva teníem que A per B més C era igual a per B més A per C. Ara farem el procés a la inversa, és a dir, si tenim una sèrie de multiplicacions on es repeteix un dels seus factors, podem fer aquest procés que s'anomena extracció de factor comú. Extraiem el factor comú i després posem entre parèntesis els altres valors els altres factors de la nostra multiplicació. Molt bé, anem a posar un exemple. Diu, extreu factor comú i calcula, i tenim 5 per 3 menys 5 per 4 més 8 per 5. És fàcil veure que el factor comú seria el 5, perquè apareix aquí i apareix aquí. Per tant, posarem 5 por i obrirem parèntesis. La pregunta és, per què he de multiplicar aquest 5 d'aquí perquè em doni 5 per 3? Lògicament he de multiplicar per 3. Per què he de multiplicar aquest 5 d'aquí perquè em doni menys 5 per 4? Doncs atenció, hauríem de fer-ho per menys 4 i aquí posaríem menys 4. I per què he de multiplicar aquest 5 d'aquí perquè em doni més 8 per 5? Doncs la resposta seria més 8. Si ho volem fer ràpid i sense pensar gaire, el factor comú seria el 5, posem 5 por, obrim parèntesis, eliminem aquest 5 por d'aquí i ens quedaria un 3, que és el que posem aquí, eliminem aquest 5 por d'aquí i ens quedaria menys 4, que ho posem aquí, i eliminem aquest 5 por d'aquí i ens quedaria més 8, que ho posaríem aquí. Com que l'exercici diu extreu factor comú i calcula, ara hauríem de calcular. Calcularíem primer l'interior del parèntesis, que té prioritat, 8 i 3 farien 11, si feu 3 menys 4 haureu de treballar amb nombres enters, per tant podem fer 8 més 3, 11, 11 menys 4 que donarien 7 i ens quedaria 5 per 7 que serien 35. D'acord? Molt bé. Anem a posar un segon exemple, una miqueta més complicat. Fixeu-vos que en aquest cas el factor comú seria, aquí tenim un 2, aquí tenim un 2, aquí tenim un 2, aquí tenim un 2 i aquí tenim un 2, és a dir, el factor comú seria 2, d'acord? Llavors, posaríem 2 por, obriríem parèntesis, si trec aquest 2 por d'aquí em quedarien 3, si trec aquest 2 por d'aquí, que ja l'he posat aquí al davant, em quedaria més 8, si trec el 2 por d'aquí ens quedaria menys 4, si trec el 2 por d'aquí em quedaria menys 7, i fixeu-vos que si trec el 2 por d'aquí no em quedaria res, però hauria de posar un 1, perquè 2 per 1 serien 2, és a dir, recordeu que aquesta expressió d'aquí i aquesta ha de donar el mateix. Aquí tenim el 2 per 3 que donarien el 6 d'aquí, el 2 per 8 que donarien el 16 d'aquí, el 2 per menys 4 que donarien els menys 8 d'aquí, el 2 per menys 7 que donarien els menys 14 d'aquí i el 2 per 1 que ens donarien aquest 2 d'aquí. És a dir, que si aquí tenim 1, 2, 3, 4, 5, entre cometes, multiplicacions, perquè aquesta estaria multiplicada per 1, doncs aquí han d'aparèixer 1, 2, 3, 4, 5 números. I sobretot això, que si tenim el factor comú que no multiplica res aparentment, està multiplicant a 1 i per tant aquí hauríem de posar més 1. D'acord? Si fos negatiu, aquí un menys 2, nosaltres aquí posaríem menys 1. És la part més complicada del factor comú, menjar-se aquest factor d'aquí, l'1 que tindríem aquí multiplicant. I ara ja està, ara ja podem calcular, podem fer, si voleu, els positius primer, 8 i 3 fan 11 i 1 fan 12, i després anar restant. 12 menys 4 farien 8 i 8 menys 7 farien 1. I 2 per 1 ens donaria 2 com a resultat final. Doncs fins aquí l'extracció de factor comú. Al proper punt del temari treballarem operacions combinades.